Exacte, aviam, aquí quan diem valors entrem en diferents punts, ¿vale? Nosaltres sempre ens agrada dir que treballem amb les 3 sostenibilitats que nosaltres li diem, que és la sostenibilitat econòmica, la social i l'ambiental, ¿vale? I les 3 van molt lligades de la mà per aconseguir un sistema que realment sigui, entre cometes, sostenible, no? El que nosaltres diem sostenibilitat. Sostenibilitat al final és una cosa que se sustenta. Val? Molts cops, quan pensem en sostenibilitat, diem sostenible és que pel medi ambient sigui bo. Bueno, sí, però també hi ha que hi hagi una sostenibilitat econòmica per darrere d'aquí, dels negocis que estan apostant per això, de les persones que estan cultivant que tinguin sous dignes, etc. Vale? Perquè s'han de sustentar per poder seguir impactant de forma positiva en el medi ambient, per exemple. No? I el mateix a nivell social. És molt important per a nosaltres que les persones tinguin bona vida, no? En tota la cadena del cafè. No? Llavors, quan diem que fem valors, no només ens basem en la part ambiental, vale? És a dir, que estigui cultivat de forma sostenible, amb el shade grown, que hi hagi projectes socials darrere, etc., sinó que també busquem que hi hagi es pagui justament, no, el cafè, diguéssim, a les caficultores i caficultors. Aquí és on entra la nostra feina de buscar bé els importadors de cafè, perquè clar, nosaltres encara que som un projecte molt nou, en un futur ens agradaria poder importar directament nosaltres el cafè i viatjar a origen, però no és el cas, llavors és on entra la nostra feina de buscar els importadors que facin aquestes pràctiques també i que s'adequin amb la nostra ideologia. És a dir, sabem també que hi ha molts traders, no, que es diuen de cafè d'especialitat també. Llavors aquí intentem apartar-nos tot això i sobretot fer un bon filtratge de quin importador és el que ens interessa o el que no ens interessa per comprar els cafès en verd d'ells.